Avui parlarem de José Goig del Pollo i les seues pinzellades han significat l'eternitat alzirenya. Nascut en Alzira en l'any 1930, José Goig del Pollo va ser un creador incansable, que no obstant això va evitar sempre no estar en la primera línia i hasta ben entrada la seva maduresa d'edat. La seva primera exposició pública no va arribar fins a l'any 1991 en el Saló Àrabe del Cercle Alzireny i 4 anys més tard va tornar amb una altra exposició en el mateix puesto, en el conegut com a La Gallera. En el seu estudi, desprovist d'ornaments, refleja la seva connexió amb l'entorn natural, que per a ell era la seva verdadera inspiració. La seva inspiració residia en els camps, en els rius, en els cels de la seva terra, de la seva ciutat d'Alzira. El seu equip era modest, cavallets i lleugers, una sombrilla envellida, una paleta senzilla, i en estos elements capturava l'essència canviant del paisatge i sobretot l'influïa la llum i el clima. El seu estil de pinzellada solta i mirada sensible s'escriu en un impressionant valencià, amb una força de la base molt realista. Encara que dominava l'oli, va ser l'aquarel·la on va aconseguir la seva màxima expressió. Era una era dominada per el digital. La seva obra ofereix una connexió directa amb la natura i la tradició pictòrica. Més enllà del seu valor estètic, els seus quadres són el testimoni visual d'una Alzira en constant transformació. A través de la seva mirada podem observar l'evolució urbana, des de les noves infraestructures ferroviàries fins a la restauració de monuments històrics. L'obra de Goig té especial rellevància com a testimoni d'una ciutat i els seus entorns. En els seus quadres podem constatar la desaparició d'alguns immobles i les modificacions que han vengudes de la modificació del paisatge urbà. Com a exemple, les noves instal·lacions ferroviàries, la remodelada façana del desaparegut convent de Santa Lucía, la torre del carreró del carrer Saludador, la nau de Santa Catalina, confortat també en la plaça del Sufragi, el desplaçament de Castellís i del pont de Sant Bernat al seu emplaçament originari, les ruïnes de la Murta, sobretot les cases de Santa Teresa dels carrers, tant Santa Teresa com Via i Salineries, i diversos paisatges rurals. José Goig va morir el 29 de gener del 2019, deixant un llegat artístic que perdura en la memòria col·lectiva dels alzirenys. L'Ajuntament d'Alzira va reconèixer la seva contribució deixant-li un carrer en el seu nom. El seu art continua sent una finestra al passat i una inspiració a les futures generacions. No ha sigut un pintor massa reconegut en el poble d'Alzira. Segons diuen els pintors que en ells treballaven, ha sigut el mestre dels pintors alzirenys i per ell crec que a partir d'ahir les noves generacions de pintors han anat construint-se i sobretot han anat difundint l'obra del pintor José Goig del Pollo. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, una vegada més volem rebre i fer-li també un merescut homenatge a José. José Goig, un gran pintor i sobretot un gran mestre de la pintura alzirenya.